pirata era i és un lladre que roba en el mar, un subjecte cruel i despietat. Així és com Josep Antoni Lluesma descriu els pirates que durant segles van saquejar els pobladors de les costes mediterrànies i que poc o res té a veure amb les amables representacions d'estos personatges en la literatura o la glamurosa visió que d'ells se'ns mostra en el cine. Els pirates i Sagunt, de l'historiador i investigador Josep Antoni Lluesma, és un estudi sobre la pirateria que va afectar les costes de Sagunt fins al segle XIX. Segons esta publicació, subtitulada La defensa litoral en el camp de Morvedre i la bateria del Grau Vell i editada per Bancaixa, la pirateria naix amb la navegació, mig d'expansió comercial, política i cultural de les civilitzacions banyades pel Mare Nostrum. El llibre consisteix en contar com la pirateria ens ha afectat als actuals habitants del camp de Morvedre i més concretament als de Sagunt, un fet històric que ha perviscut durant segles com és els atacs pirates i corsaris, encara que els corsaris més concretament afectaren a la zona al voltant del segle XVIII, principis del XIX. Aquest nou treball de Lluesma ha permès publicar uns planos originals de la bateria de Murviedro que daten de 1781. Aquesta documentació estava classificada a l'Arxiu de Simancas, però mai s'havia publicat fins ara. Egipcis, fenicis, grecs, romans, vikings, turcs o barbarescos, entre altres, eren els causants de sembrar el pànic en el litoral mediterrani. L'actual camp de Morvedre també va patir els atacs de pirates i corsaris durant generacions. Els pirates que van atacar Sagunt i la seva comarca van ser principalment barbarescos, és a dir, musulmans procedents del nord d'Àfrica. Barbarroja, Salar Raís o Dragut eren els noms que sembraven el pànic en les platges valencianes. Estos atacs venien motivats per les rivalitats entre els regnes cristians mediterranis i els regnes musulmans del nord d'Àfrica i l'imperi otomà. El que pretenien els invasors era d'una banda desestabilitzar els territoris cristians europeus i d'altra treure'n rendiment econòmic saquejant vaixells i poblacions i mitjançant el tràfic d'esclaus. I a més d'atacar-los o bé als seus vaixells o als territoris directament, un comerç molt lucratiu al llarg dels segles fa el rapte de població, que dedicaven bàsicament a dues coses. A, la demanda d'un rescat i a la venda d'aquesta població en el mercat d'esclaus. Les dues coses eren igualment rentables per a ells. De fet, algunes de les ordes religioses cristianes es varen crear amb l'objectiu de rescatar població que havia sigut sotmesa d'esta manera per part de la pirateria berberisca. Entre l'edat mitjana i el segle XVIII, Sagunt, com a població principal del camp de Morvedre, va encapçalar les accions destinades a la prevenció i defensa davant dels atacs pirates en la zona. Amb este fi es va crear un rosari de torres que esguitava els 15 quilòmetres de costa de la comarca, on es van alçar torres com les d'Almardà, Canet i el complex defensiu del Grau Vell de Sagunt, que connectaven amb les torres d'Almenara i el Puig. Aquesta línia no es pensa i es fa de seguida. Estem parlant del segle XVI, segle XVII i acabarà de modernitzar-se
i un exemple és la bateria del Grau Vell de Sagunt en el segle XVIII. La població, diguem-ne que tenia una defensa difícil perquè la costa és molt ampla i per tant el desembarco dels pirates berberiscos o berberiscos i otomans podia produir-se en qualsevol lloc. I el que sí que se va pensar a partir del segle XVI i a partir de la iniciativa del duc de Maqueda i per tant a partir dels primers àustries, Carles I i sobretot Felip II, és la creació d'una línia costera de defensa basada bàsicament en la vigilància. De totes les construccions defensives que es van dur a terme en la costa del Camp de Morvedre, tan sols es mantenen en peu la torre i bateria del Grau Vell de Sagunt. El Grau Vell és la continuïtat medieval del port romà de Saguntum. El Grau Vell és el port de Morvedre i després, a principis del segle XX, tots ja sabem que amb la fundació del port de Sagunt a partir de la indústria siderúrgica va ser la continuïtat contemporània de la tradició portuària de Saguntum-Morvedre. El Grau Vell es va crear a mitjan segle XV com a centre d'operacions comercials del Camp de Morvedre. És per això que de seguida es va convertir en objectiu de pirates i corsaris, és a dir, pirates enviats per monarquies enemigues de la corona espanyola. La defensa s'articulà bàsicament al voltant de les grans nuclis de població. Els que eren més xicotets tenien una defensa més difícil, podien aparèixer torres puntuals o tancaments de muralla menys ambiciosos i, en definitiva, la primera línia d'avís era la línia de la costa, amb tot el sistema de torres que es va construir a partir fonamentalment del segle XVI. El 14 de març de 1459, el monarca Juan II va autoritzar este lloc com a únic punt d'embarcament de la costa de Morvedre, centralitzant allí l'eixida de mercaderies, per la qual cosa es van habilitar magatzems, oficines i construccions destinades a la defensa i vigilància de l'activitat comercial portuària de la zona. El Grau Vell és un lloc extraordinari perquè, gràcies a que es va fundar el port de Sagunt, el Grau Vell ha estat possible conservar-lo pràcticament intacte. És cert que necessita una intervenció de rehabilitació, però és possiblement dels pocs enclaus, almenys del Mediterrani peninsular espanyol, que es conserven intactes, que mostren una població marinera portuària tradicional pràcticament intacta. Gràcies a això ha sigut possible conservar tota la infraestructura comercial i militar tal com era a final del segle XVIII. Per una banda tindrem una sèrie de construccions comercials perquè sempre hem de tindre present que el Grau Vell és bàsicament un port d'activitat econòmica, un port d'exportació i d'arribada de productes i per tant conserva tota una sèrie d'infraestructura de magatzems, duanes, patis que d'alguna manera eren espais necessaris per a l'activitat comercial portuària i per una altra banda tenim tota una sèrie d'infraestructura militar que efectivament pot tindre, en la meva opinió, un doble objectiu. Per una banda, vigilar la costa dels atacs pirates, però per una altra banda, i és el que almenys al segle XVIII més insisteix, defensar l'activitat comercial portuària que es feia en aquest lloc. Está situada esta torre en llanura sobre la playa, de su nombre a tiro de fusil del mar. Sirve de resguardo a la costa y a varios almacenes de particulares, en que depositan sus frutos para embarcarlos en los buques de comercio que acuden a dicha playa con tiempos bonancibles. Su figura es un cuadrilongo, cuyo lado menor tiene 5 varas y 2 pies, y el mayor 8 varas con 12,5 de alto. Está terraplenado hasta su mitad, y se sube por una escalera de cantería que tiene adosada por la parte de tierra hasta la altura de 3,5 varas en que forma un rellano, y desde él, a la puerta de la torre, hay una escalera de mano de 3 varas de alto. Dicho primer piso se sube por escalera de madera a la plaza de armas que tiene su tinglao y ladronera para defender la puerta. A las espaldas de esta torre hay un grande corral, o cercado, que en medio tiene un pozo, y a la parte de levante 4 habitaciones, una de ellas de repuesto de pólvora y otras 3 para alojamiento de su guarnición.
La torre del Grau Vell data del segle XVI i és una mostra representativa de les torres de defensa que es van edificar en el Mediterrani. Té planta quadrada i diferents pisos d'altura. A fi de dificultar l'accés, la porta d'entrada s'ubicava a prou altura del nivell del sòl i s'arribava a ella per mitjà d'una escala de mà. En la torre es trobaven dos guàrdies que comptaven amb un sol canó de curt abast, per la qual cosa l'efectivitat defensiva d'aquestes edificacions era prou escassa. Pensem, ara estem acostumats a veure el territori poblat, ocupat, però en aquell moment el territori estava prou més desert, els llocs estaven prou més aïllats, les comunicacions eren més complicades i més difícils, i tampoc els atacs que es pogueren produir per part de la pirateria berberisca i otomana podien ser neutralitzats amb la mateixa eficàcia. De fet, així en el segle XVI va haver un desembarc de pirates berberiscos que van penetrar fins al monestir de Sant Esperit, actualment en terme de Xilet, i van penetrar precisament per aquesta zona. És a dir, que això ens demostra que no era tan eficient com era desitjable per part de les autoritats valencianes. Este tipus de fortificacions s'encarregava de donar avís de l'atac de turcs i barbarescos que desembarcaven en el litoral de Murviedro per a invadir-lo, arrasar els cultius, saquejar els pobles i capturar hostatges. Estos pirates comptaven sovint amb l'ajuda de moriscos descontents que habitaven la regió i que després fugien amb ells. Efectivament, la pirateria venia de fora, però en aquells moments una part important de la població valenciana era morisca, musulmana, de cultura i religió, i d'alguna manera el seu objectiu o el seu anhel era el de recuperar el país i en això podien ajudar les forces que provingueren de l'exterior. La resta de la població, és a dir, la població que no era musulmana, la població cristiana assentada a partir de la conquesta de Jaume I, pues clar, esta és la impressió que tenia i esta és la impressió que observem en les fonts historiogràfiques al llarg del segle. En el año 1781 se construyó una batería de barbeta adosada al frente de la torre que se presenta al mar. Su figura es un cuadrilongo, cuyo lado mayor son comprender el grueso de los parapetos. Tiene aproximadamente 13 varas de largo y el menor cerca de 8. Su altura desde la retreta hasta el cordón de 11 varas, comprendido el foso que la circuye por sus 3 frentes, y tiene 4 varas y 2 pies de ancho, y lo mismo de profundidad con su contraescarpa de mampostería. Para el paso de este foso hay un puente levadizo que da entrada al cercado de que se ha hecho mención. Y para subir a la batería es preciso subir a la torre y desde ella subir a ella. Per a reforçar este sistema de defensa, en 1780 es va construir la bateria de Murviedro. Esta bateria, adossada al capdavant de la torre, es va crear per a protegir l'activitat comercial dels atacs dels corsaris procedents de Menorca, enviats per la corona anglesa per a interferir en el tràfic comercial marítim de la zona. La bateria del Grau Vell es va construir en un any i en ella es van instal·lar 3 canons més, amb la qual cosa es va incrementar la capacitat dissuasòria més que l'ofensiva. La bateria, quan s'afegís en el 1781 una bateria amb la torre d'una tipologia constructiva molt semblant a altres bateries que es conserven al castell de Sagunt, reforça o actualitza el sistema militar de defensa. En el projecte de 1780-81
amb la bateria es proposa la instal·lació de 3 canons i actualitzar el que ja n'hi havia en la torre, la qual cosa incrementava la potència de foc i almenys la capacitat dissuasòria de l'enclau militar. Hem de pensar més en dissuasió que en defensa efectiva. Fer por. Es tractava de fer por per a que no t'atacaren. Això com es planteja? Es planteja aprofitant la infraestructura anterior, afegint-li una estructura moderna per al segle XVIII, com és la bateria del Grau Vell, la bateria de Murviedro, com diuen les fonts, i això significa oferir al port comercial de Morvedre una major defensa davant de possibles atacs pirates, però també corsaris. Aquesta construcció es va alçar amb pedra de silleria provinent de pedres soltes recollides del castell de Sagunt. Un fet curiós és el nom que se li volia donar a la bateria. La família Bergere, promotora de l'obra, va proposar al rei anomenar l'edificació Bateria del Real Carlos, en honor al monarca Carlos IV. Segurament este nom clarament afavoridor de la persona reial va ser considerat com a excessiu, dic jo, per part del rei o dels seus assessors, i al final varen optar per ficar-li el discret nom de Bateria de Murviedro. A principis del segle XIX, després de les guerres napoleòniques i de la Guerra d'Independència, aquest sistema defensiu es va anar desactivant progressivament. Els pirates berberiscos, que des de finals del segle XVII són bàsicament argelins, deixen d'atacar les costes mediterrànies a causa de la pèrdua hegemònica de l'imperi otomà en favor de les noves potències europees i d'Estats Units. Europa, a partir d'aquell moment, les potències industrials, les potències en expansió europees, acaben amb el tema. De fet, França conquista Argèlia en 1830 i això ja suposa el punt final de l'acció pirata en la Mediterrània occidental. Segons l'historiador, la importància d'aquest treball resideix en l'actualitat del tema tractat, ja que la pirateria és un problema que encara avui afecta la nostra societat.